L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El proper dimecres, dia 20 de novembre, a les 9 del vespre, i el diumenge, dia 24 a la mitjanit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Tindrem un reportatge sobre l'acte de lliurament dels Premis Nacionals de Comunicació 2019, on l'Altra Ràdio va recollir el Premi de Radiodifusió. Escoltarem els comentaris de Josep Lluís Micó, catedràtic de Periodisme de la Facultat de Comunicació Blanquerna, sobre l'univers del periodisme contemporani. La tertúlia de la ràdio i la televisió internacional amb en Santi Riera, periodista, Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. La radioafició amb la Xari Bermejo, la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, l'Apps, Webs i Bolets amb en Xavier Garcia i l'espai de supercomputació i amb el doctor en física Artur Garcia del grup d'investigació quàntic del Barcelona Supercomputing Center. Tot això ho podeu escoltar mitjançant la FM, la TDT o també en directe a internet i posteriorment a la carta a través del web de RTV. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.